Hola, en aquest tutorial sobre tasques d'administrador de Moodle veurem com crear un curs Moodle nou. Primer de tot hem d'anar a la plataforma Moodle de l'escola. Hem de posar admin, l'administrador, i la contrasenya adient. Iniciem la sessió. Una vegada que estem aquí, dins del nostre curs de plataforma Moodle en qualitat d'administrador, anem a administració del lloc, cliquem a cursos, gestiona cursos i categories, i aquí ja tenim totes les categories i cursos de l'Escola Oficial d'Idiomes Drassanes. Farem la creació d'un curs aquí dins de la carpeta d'alemany. Farem la creació d'un curs d'A1 i simplement cliquem aquí, crear un curs. I aquí és molt important, primer de tot, posar l'idioma, el nivell, i aquí podem especificar la tipologia de curs. Si és un curs semipresencial, s'hauria d'afegir aquí, un semipresencial. A continuació, un guionet i després el cognom i el nom del professor, de la professora que ha d'impartir aquest curs. Bé, si és un curs extensiu, no cal posar res. Si és un curs intensiu, s'hauria de posar aquí intensiu. Ho deixem com un curs normal, extensiu, i aquí és el nom curt del curs. Posem Ale, A1, i aquí el cognom, i podem posar la primera lletra del nom del professor. Ja surt aquí la categoria del curs, perquè hem entrat directament a la categoria d'alemany i el nivell A1. En cas de voler canviar la categoria, aquí hauríem de buscar la carpeta adient. La carpeta on estem situats ara mateix és alemany A1, per tant no surt. Però si diguéssim, no, és un curs de C1, s'hauria d'agafar aquesta categoria d'alemany C1. Bé, visibilitat del curs oculta, aquí és el professor el que ho pot posar en qualitat de mostra, i res més. Aquí hem d'anar des als canvis i visualitza. I el que és molt, molt important és anar ara a participants. S'ha d'inscriure el professor titular, professor editor d'aquest curs. Jo poso ara el meu nom. A veure, està aquí, vale? I el rol de professor editor. Aquest pas és molt important perquè si no el professor no podrà entrar dins del seu curs ni podrà editar el curs. Inscriu, s'ha d'inscriure, i ara ja tenim un curs nou creat. Aquest curs, com podeu veure, si anem aquí a administració de lloc, cursos, gestiona cursos i categories, en alemany A1, es podrà veure, ja tenim creat aquest curs. Aquestes serien les indicacions bàsiques sobre com crear un curs Moodle nou. Adeu.